Hola, bon dia. Avui hem tornat a aprofitar aquest dia de sol per posar una terra paral·lela ben orientada, aquí sota el sol, recordeu, eh? Està orientada de nord a sud i amb la nostra posició a dalt de tot. I si us fixeu bé, aquí hi ha tota una sèrie de gnòmons, que són senzillament uns escuradents posats en perpendicular a la superfície de l'esfera. I fixeu-vos aquí, primer a Catalunya. Està projectant, aquest gnòmon està projectant una ombra relativament curta en direcció nord. Ara és gairebé migdia, aquí. Si ens n'anem a latitud d'un país escandinau, mireu, la ombra continua estant orientada cap al nord, però és bastant més llarga. Des d'Escandinàvia el sol la veuríem més baix. I en canvi, si ens n'anem al pol nord, el sol la veuríem més baix que des d'aquí, però en canvi, ara, fixeu-vos, el pol nord està totalment il·luminat i té un dia de 24 hores. És el dia permanent que hi ha entre l'equinocci de primavera i l'equinocci de tardor. Si ens n'anem cap al sud i fem parada primer aquí a Ghana, a prop de l'Equador, fixeu-vos l'ombra del gnòmon. Pràcticament no es veu. Ara, en aquests moments, al migdia, el sol cau zenitalment des del cel. Pràcticament no hi ha ombres. I en canvi, si continuem més cap al sud, aquí a la latitud d'Àfrica del Sud, que més o menys seria com la latitud de Catalunya però a l'hemisferi sud, l'ombra és molt més llarga, però fixeu-vos bé, està orientada cap al sud. I si arribem al pol nord, al pol sud, perdó, al pol sud, aquí no toca el sol, és la nit permanent durant 6 mesos. En fi, ja heu vist, hem fet com un astronauta. Hem anat ràpidament de nord a sud i hem vist com és la il·luminació del sol a diferents llocs de la Terra en aquest moment.